Castellers i Geganters de Calella. També hem de dir que hi haurà una actuació dels Castellers en la fira, en el recinte firal de la nostra ciutat. Avui em sembla que els geganters poden estar una mica enfadats, amb Salvador. Perquè els hi has dit sardanistes, els hi has dit castellers, els hi has dit futbolistes. Madridistes, ja seria l'últim que els hi podria dir. Ara ja sí que els patinadors, perdó, no petita broma, els geganters del Bruc que tanquen aquesta... darrera actuació de la trobada gegantera d'avui.